benvinguts a Música per la Memòria, un concert de boleros, on també tenim un personatge fictici, però molt basat en una possible realitat del nostre passat, andorrà, a més, que és el Bartolí, que fa una mica com a mestre de cerimònies de tot aquest concert, explicant la seva història d'amor amb la Dèlia. Aquest concert és especial per diverses coses. Una, perquè recuperem, efectivament, memòria del passat. La música és una gran eina per recuperar memòria del passat. A més, tenim també un recolzament d'imatges de l'arxiu i la veritat és que és un espectacle especial perquè va néixer, a més, en pandèmia. És un espectacle que el vam fer en petit format, per petit aforament, i és ara que està començant a créixer i fins i tot avui convidem a la gent a poder ballar durant el concert. Visca la música i visca l'amor!